A l'escoleta Montpetit s'ha tornat a posar en marxa després que es tanqués per Nadal. Ara el que volem és conèixer una mica tot el projecte que hi ha darrere i que l'han impulsat uh, sobretot l'Associació de Famílies del Centre. Per parlar-ne ens acompanyen la Viviana Jerez, que és la tresorera de l'Associació de Famílies, i la Lupita Paneque, que és l'educadora de l'escoleta Montpetit. Benvingudes. Hola, Hola gràcies. Uh, amb l'entrada de l'any hem començat aquest nou projecte a l'escoleta Montpetit. Expliqueu-nos una mica en què consisteix tot el que hem engegat. Bé, el projecte de l'Escoleta és un projecte adreçat a infants de, de mesos a 3 anys i és, un, i és un projecte basat en la criança respectuosa, l'educació viva i activa. Per tant, el que fem és, continuem una mica tot el que ja teníem amb aquest nou projecte i també molt, molt impulsat, al darrere hi ha molt l'associació de, de famílies, no? Que és qui ho ha tirat tot endavant. Sí, de fet, el que és el projecte de l'escoleta el formem les educadores i sobretot les famílies. I les famílies ens organitzem amb, amb comissions de treball. Com, com són aquestes comissions de treball? Uh, doncs mira, bueno, d'entrada això va sorgir, uh, va haver de ser tot molt ràpid, llavors de seguida el que s'hi van fer va ser, com a associació, doncs vam buscar un president, un tresorer i un secretari però a més a més, doncs, clar, vam necessitar doncs, arreglar l'espai, canviar coses, pintar, i aleshores vam fer unes comissions de treball, això, entre els familiars, doncs uns es dedicaven de les compres, els altres de la confecció de materials, els altres de, de muntar els mobles, els altres de pintar, i bueno, llavors doncs, intentàvem prendre les, les decisions de manera assembleària, no? doncs, votant eh, per majoria i sempre, sempre buscant l'acord entre, entre totes les famílies i com, com tirar-ho endavant. Per tant, prioritzem molt això, eh? el posar-nos tots eh, d'acord amb el que anem amb el que anem fent, el que anem tirant endavant. Eh, quina és la metodologia que utilitzem en el centre? Bé, la metodologia eh, està inspirada en diferents mètodes pedagògics, com podrien ser Mi o Montessori, o... però bueno, que tots tenen en comú el respecte per als processos de desenvolupament de l'infant. Com seria un, un dia a dia, de, un dia normal al centre? Un dia normal, els nens arriben i a mesura que van arribant, doncs, van jugant lliurement. Uh -huh. I llavors, eh, normalment, eh, bé, els espais que tenim a l'escoleta són ambients de de lliure circulació, que els ambients, eh, els els infants poden anar segons les seves motivacions per als espais. Uh -huh. I llavors, eh, això, quan arriben, doncs, van jugant i a mida que que van arribant tots i són tots, doncs normalment, eh, faig alguna proposta que s'hi poden acollir si volen o si no, no? Propostes tipus, no sé, argila o pintura o, no sé, o suc de taronja, uh -huh. propostes més així. Estem veient una mica els espais i una mica aquestes activitats... Uh que podem anar, anar desenvolupant. Uh, argila, en tenim algunes fotos també, però a mi m'ha cridat sí. molt l'atenció el que fem amb la mandarina, per exemple, no? Uh -huh. Bé, el, el, amb la mandarina, també una mica lligat amb el suc de taronja, aprofitant doncs, que ara l'hivern és el fruit, són és, és uh -huh. els fruits que ara toquen, doncs, doncs bé, sempre diuen que el, el primer laboratori de ciències de, de les escoles són els tallers de cuina, i quina millor manera i de motivació que fer suc de taronja, no? I vam portar un exprimidor, vam portar taronges, els nens van han intentat tallar-los amb, amb els ganivets, i llavors, a més a més, a les famílies vam demanar... I vam fer suc de taronja. I després a les famílies vam demanar peles de, de mandarina, que les vam fer secar, i quan ja vam tenir força, llavors vam portar una trituradora, van triturar la, les peles de mandarina, Ah, bé, aquí veieu veient, sí, sí, eh? sí, les mandarines que també hem menjat a l'escola i també les hem fet assecar. I, i llavors això, fèiem la pols de, de pela de mandarina, que en principi emplenàvem les safates i fèiem safates sensorials, però que ara ja tenim un calaix sensorial i serà un calaix sensorial que estarà allà permanentment per als nens que, que els hi agrada més. Treballem molt amb fruitera, veiem també magrana, sí. vull dir que intentem vincular-los molt en el, en el que hi ha en el dia a dia també a casa. Amb els no? elements de la natura, sí, uh -huh. bé, el que dèiem abans, no? que el primer taller, el primer laboratori és, és la cuina. I, I les magranes va ser una mica rescatat així perquè de magranes ja en queden poquetes i, i, i bé, no ens ho volíem perdre, perdre perquè és una, una experiència superxula la de la magrana. Uh, seguim amb el dia a dia, arribem, proposem alguna... Hi ha joc lliure, proposem alguna activitat, com sí. més uh, seguir? Uh, llavors, ens anem a l'espai de recolliment i allà bé, ens saludem, ens diem bon dia, podem cantar alguna cançó, podem explicar algun conte i llavors ens anem a esmorzar. No, no és ben bé un esmorzar, perquè normalment a les llars d'infants no s'esmorza. En diem un petit mos. I bé, Penso que en el projecte és molt interessant perquè hi ha nens que els hi costa esmorzar a casa i és una manera d'assegurar doncs, que esmorzen perquè hi ha nens que potser s'aixequen a les 7 del matí i fins a quarts d'una que no dinem doncs passen moltes hores. Uh -huh. I llavors bueno, tenim aquest espai que és el petit mos, que bueno, fem fruita, fem, fem eh, uh, iogurt, fem uh -huh. algun iogurt, i llavors el dimarts anem a comprar. Uh, ens anem a comprar l'esmorzar del dimecres i del dijous. I cada nen porta el seu moneder amb diners i ens anem cap al poble i anem a buscar el, el pa al forn i després anem a la carnisseria i ells prèviament han triat l'embotit que, que voldran menjar durant dos dies i el nen variant. Algun dia hem fet cancel·lada, hem passat una mica més de set, però <laughs> sí. Sí. Ells trien també, ara els, els tenim a, sí. a la carnisseria, ells trien una mica, també mm. són molt actius eh, a l'hora de, de, de sí, decidir sí. el que volen. Els, els que tenim ara mateix tenen dos anys i, clar, són els grans i, i sí, sí. I, bueno, ells van al forn i ja saben que han de, han de demanar que volen pa i després, de, quan els hi donen la bosseta en pa, pregunten què val i llavors ells porten el seu moneder i van, van, ens mateixos buscant la moneda, eh? les la... monedes, sí. La, la, paciència, gràcies a la Rosa Mari i a l'Anna Maria, de que tenen molta paciència. Uh, aprofitem també totes aquestes sortides a, a l'exterior per visitar tot, tot l'entorn de, de sí, Montagut Sí, no? és un dels eixos més importants del projecte les sortides a l'exterior i més vivint en un poble tan petit amb tan poc trànsit i, i que ens pot oferir tant no? la, la natura tenim, bueno, és que a tots, tots els raconets hi trobem gallines i bueno, anem a veure les vaques anem a veure els burros uh, la veritat és que tenim un entorn genial i s'ha d'aprofitar es permet experimentar també amb tot el que... I conèixer, no?, tot el que, el sí, que els envolta. Sí, sí, perquè és un treball tremendo, perquè en una de vocabulari bestial, no? Avui, per exemple, avui anàvem a veure vaques, però tornant hem trobat uns senyors que muntaven una vestida que estan arreglant la façana de, de l'església. Evidentment, ens hem hagut de, de parar i els hi hem preguntat què feien. L'altre dia, els mateixos paletes estaven a baix i estaven fent... pastaven, Uh -huh. I clar, els hi van preguntar què feien, ens van explicar. Avui, quan tornaven, se'n recordaven perfectament com es feia el ciment. I ells mateixos ho anaven explicant, vull dir que és, que és un aprenentatge... el millor aprenentatge és al carrer. Sí, de fet, i en primera persona, en primera eh? persona. amb experiència real. Sí. A banda del, del dia a dia de l'escola, des de l'Associació de Famílies, també hem impulsat un, un cicle d'activitats. La primera ja la vam fer el divendres de, de la setmana passada, una mica, uh -huh. que és el que, el que volem fer. Doncs mira, eh, bueno, primer de tot comentar això que, que de la manera que ens hem organitzat és agafant de model altres associacions que actualment ja estan funcionant d'aquesta manera i que funcionen molt bé. Um, aleshores, això doncs, vam veure que hi havia una necessitat en el poble que era cobrir la part de l'escoleta, que era una, una era una part molt important, però doncs com a associació sense ànim de lucre podíem aportar molt més no? i oferir moltes més activitats doncs, això pel poble i per la mainada del poble. Aleshores, eh, des de l'associació també ens encarreguem doncs, del Bon Dia, uh -huh. que és l'acollida per als nens que els seus pares han d'anar a treballar abans de les 9, que a les 9 és l'hora que s'entra a l'escola o a l'escoleta, doncs pels nens que els seus pares comencen a treballar abans, i aquest servei d'acollida, els matins, Entenc que per als nens de l'escoleta i de l'escola, sí, eh, en aquest sí, cas. Sí, pels dos, exacte. Per petits i grans hi ha aquest servei del bon dia, um, després tenim bueno, l'escoleta, com ja hem comentat, després tenim la part d'oferir tallers, xerrades um, en horaris fora d'escola i d'escoleta, doncs això des de n'hi ha d'adaptats a la a mainada de 0 fins a 3 anys i llavors n'hi ha d'altres doncs, fins, fins als 10 anys. Um, I també coordinarem el que és el casal d'estiu, Uh, per aquest any. És a dir, uh, nosaltres rebrem les diferents propostes que hi hagin pel casal d'estiu i després doncs, això entre tots els socis que formem part de l'associació es votarà doncs, quina és la proposta que més, que més ens agrada. Per tant, Déu-n'hi-do, eh? els projectes que, sí, que tenim a la motxilla. Sí, sí, sí. sí. Um, les activitats, n'hem fet una, la intenció és uh, anar-ne sí. fent de forma regular, no? Sí, sí, sí. Aquesta setmana passada vam llegir doncs, el conte del Patufet pels petits i el de la Rateta pels més grans i llavors la idea és, bueno, es continuaran amb lectures de contes, en català, en anglès i en francès. Estan previstes diferents lectures de contes però també altres tipus de tallers com, per exemple, fer sabons, eh, nines de llana, eh, fer, per exemple, coques de Sant Joan quan s'acosti Sant Joan, és a dir, diferents, diferents tipus de tallers i, la, i el que intentarem és fer-ne un per mes, fer-ne un cada mes Per tant, creem una, un, una activitat regular, eh? Sí, exacte Però... i unes dinàmiques i que la gent, doncs, això ens vagi coneguent, que tinguin ganes de venir que s'ho passin bé, que, bueno doncs, i oferir això, unes, unes activitats fora dels horaris d'escola i que, que puguin participar, la, de fet, les famílies és a dir, si fem sabons, tothom hi està convidat, els petits, els grans, tothom Uh, entenc que tant a l'associació com a l'escoleta tenim les portes obertes per si hi ha algú de, de Montagut o Rodalies que tingui ganes de, de venir, no? I tant. Bueno, de... Sí, sí. De fet, Bé, des d'aquí sí. volem convidar a totes les famílies sí. que es puguin estar interessades en el projecte de l'escoleta que, ens, que vinguin a l'escola, que ens coneguin, poden venir a passar un matí si volen i veuran el funcionament i, i bueno, i el que volem és això, la, donem molta importància a la inclusió de les famílies i què sí. millor que obrir-li les portes. Doncs... Sí. Sí, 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 això, els convidem que vinguin, bueno, el que dius tu, que vinguin i que ens coneguin i això, i que, que no és una escoleta on vas i deixes la mainada, sinó el que volem és, doncs, això, crear uns vincles entre les famílies i, i bueno, i això, i tirar-ho Que tots endavant. hi tinguem un paper sí, actiu, eh? Sí, exacte, correcte, sí. Doncs, Bibiana Lupita, moltes gràcies per acompanyar-nos a La gràcies Finestra, a per explicar-nos tot aquest projecte de l'escoleta Montpetit, que hem engegat res, fa cosa d'un de, de meset, sí. i estarem pendents una mica d'aquestes activitats, esperem que vagi molt i molt bé. Moltes gràcies. gràcies. Nosaltres això és tot per avui, demà tornarem a obrir la nostra finestra. Explicarem com serà el d'Ensem Garrotxa i el Pla Estratègic Municipal de Mobilitat Sostenible de la Vall d'en Bas. Fins demà.